Em vaig endur la seva mà a la boca i la vaig besar. Feia olor a mantega, a canyella, a sucre. Aleshores vaig assaborir l'agradable sensació d'acabar bé alguna cosa per fi. Aquest és el final d'Enyor, la meva primera novel·la. I jo soc Violeida Sánchez, cubana de naixement i manresana per adopció. Aquesta novel·la ha estat traduïda i editada per Parsir Edicions Selectes. És una novel·la policíaca en la que es troben personatges diversos que, fugint de les seves enyorances i de les seves mancances, intenten solucionar un seguit de morts. Desitjo que us agradi molt. És una novel·la per gaudir i per recordar i passejar per als racons de la nostra ciutat.